Doncs ja estem aquí i ara sí que ve el moment de sessió de plataformes sèries. Digitals. Clar que sí. Amb plataformes Xema digitals. Què tal, com estàs? Què tal, Xema? Xema, benvingut. Molt bé. Molt bé, ganes de parlar-vos de documentals. Molt bé. Sí, perquè vam fer la setmana passada és pel·lícules. És veritat, que vas dir, que faríem documentals. El primer dilluns fent per les estrenes i arribarem al primer dilluns fent una crítica de les que hem pogut veure. Genial. Però tant, documentals, és que hi ha un fotiment de documentals. Tu mires per qualsevol de les plataformes, n'hi han de bons. Avui us portem alguns musical, algun esportiu, alguna sorpresa. Sobretot, comencem amb Sintiéndolo Mucho, de Movistar. Ai, sí. Joaquín Sabina. Ah, és veritat, ho he vist anunciat. Sí. Està molt bé. Està molt bé. És un allò... Atenció, que Fernando León de Aranoa s'ha tirat 13 anys... Per fer el documental? Seguint-lo. Per fer el documental? Sí, 13 anys. És a dir, clar, Fernando León de Aranoa, tan som amb aquest director, 10 Goyas, que no està aviat dit, Los lunes al sol, El buen patrón, Princesas, Barrio... Doncs ell ha fet el documental, l'ha guionitzat, i ha agafat amb el Joaquín i l'ha seguit des dels seus inicis, com podríem dir, i amb moltes imatges d'arxiu, concerts, a casa seva, amb diversos moments més alts, amb moments més baixos. I és un documental molt interessant per als que són... Sabino addictes, brutal. Per als que ens agrada el Sabina de tant en quant, com dura 120 minuts, en dues hores ho tens fet, i és interessant. Jo l'únic defecte que he trobat potser és que li falta, justament, és un documental musical, i de música hi ha poca. Música poca? Ai. Hi ha moltes entrevistes, hi ha molt de parlar, és interessant, veure l'evolució d'aquest senyor, també, totes les coses que li han arribat a passar. És molt honest, la veritat és que estem en un documental que està produït per Sony, i això es nota, perquè està molt ben documentat, però, bé, a mi... Perfecte, perquè també Joaquín Sabina m'agrada, però també com tants altres. Però bé, conèixer qui va fer cançons tan populars com Calle Melancolía, Nos dieron las 10, Pongamos cabra de Madrid, i tantes d'altres. Y nos dieron las 10 y las 11. Qué bona és, aquesta cançó m'encanta. 19 días y 500 noches. Moltes cançons pel record. Per això, que jo penso que a tothom, qui més qui menys, li arribarà. Els que són molt de Sabina fliparan o diran potser faltava més coses, d'això en tenia d'haver tret. Correcte. Movistar. La casa que construyeren los dragones és l'altre documental que ens recomanes. De què va, va? La casa que construyeron los dragones. Pues de dragones que construyeron. De una casa de los dragones. Clar, que al final, dragones obreros. La casa del dragón. La casa del dragón. Sí, home. Fan com un mic, no? Juega de Juego de Tronos. Juego de Tronos. Pues la precuela que s'ha estrenat aquest any. Ah, en sèrio? Fan com un making-of, digués. Brutal, Ah, sí? Però brutal, o sigui, feien... Sempre que acabava cada episodi, em feien en el YouTube d'HBO de 6-7 minuts. Ara fan 10 de mitja hora cadascun, amb 100 entrevistes, 4 hores i mitja de contingut exclusiu. Documenta tot el viatge de la producció, de l'elenc, els 4 països que han visitat, els 10 mesos que han estat rodant-la. O sigui que és... Jo, que sóc un fan de tot el que sigui franquícia Juego de Tronos, m'ho penso que ja he vist algun, i la veritat és que està molt bé, perquè ja he vist els capítols, sé de què va, però clar, moltes de les coses que m'he quedat allò que agarrit, allò, ostres, que bo. Ja. Saps com ho fan? Per què ho fan? Com ho van produir, disseny de producció, perruqueria, maquillatge, efectes visuals, tot. I no allò, no, mitjoreta, que també està bé. Sí, està bé. A mitjoreta ho miro, ja la setmana que ve potser ho veuré una altra. No és d'allò de dir, me'l tinc que veure'ls tots. No vas veient-lo. I és molt interessant, perquè és que, clar... Estem parlant d'una sèrie que mou una quantitat de gent, de tècnics, d'actors, de... Bueno, clar, és que han viatjat a 4 països al món. No, és una producció gran i molt treballada. Sí, jo crec que tots els que sigueu serièfils us agradarà molt. I bé, HBO Max... Jo sé que a l'Helena li agrada molt la següent producció perquè està feta Filmin. L'Helena és una gran fan d'aquesta plataforma. Tu també, no? Sí. Exactament, també perquè hi ha cosetes que potser no les trobaràs amb el... És més d'autor, com sempre diem. Trobes coses que no trobes a les altres, no? Totalment. Estem parlant d'un documental nominat a l'Òscar. Ostres! Carai!
Vale? Poca broma, eh? Sí, i del tema que parlen, molt poca broma. Perquè estem parlant d'una caçatxa d'estilles, ens parla... La introducció són quatre menors ucranians, just en el moment en què començava la guerra, on Ucrània doncs, ja està tota aquella zona molt fumuda, on hi ha molta drogadicció, on hi ha molt d'atur i on molts pares abandonen els seus fills. Llavors, seguim aquests quatre nanos que estan en aquest orfenat, que tenen una predisposició als cuidadors a donar-los allò que no han pogut tenir. No? Sabrem on aniran a parar, perquè ells només poden estar 9 mesos en aquest orfenat. Mentre estan de saber, judicialment, si tornaran amb els seus pares. Bastant difícil. Una nova família o un altre orfenat. I llavors tot això es veu i, clar, ja estàs a les portes de la guerra, perquè estan fetes aquest documental just al moment que va començar, no? I, bueno, et dona una visió molt real del que són les coses. Val? Premi Òscar, que em dèiem, t'ha nominat a millor documental, però a Sundance va guanyar el premi a millor direcció documental. Va guanyar també, ha estat al cinema europeu, ha estat als premis Independent Spirit, i el fa Simon Lennon Wilmot, un home que és documentalista, que ha guanyat més de 35 premis per tot arreu, un tio important, impactant tot el que ens diu. No ho fa d'una manera excessivament agressiva. Deixa respirar, deixa veure tota aquesta història, que és molt dura, perquè, clar, tota aquesta història ens explica de nanos que estan patint molt, i allò és com un oasi. Ja. Sí. Com un oasi que els cuiden, els tracten, i, bueno, veurem on aniran a parar. Però almenys... Ui, és molt forta aquesta, sí, eh? Sí, però jo la trobo espectacular. Però també, quan tens ganes de plorar, aquest tipus de produccions van bé, no? Per... No, perquè són realitat. Llavors, potser frivolitzaríem una miqueta amb el tema. I t'afecta més perquè són realitat. Sí. A mi m'agrada veure aquestes coses quan tens mal dia. Home, però millor una pel·lícula de drama... Una ficció, d'acord. Però això que és la realitat. Una ficció, estic totalment d'acord, però amb un documental... Ja, pot ser diferent. Si el bo d'aquest documental és que jo m'implico, que jo el vaig estar veient una estona i m'implicava d'una manera tan d'allà, dic, per favor. Ja és massa, potser, no? No, dius, ostres... Estàs parlant de nens... Tu estàs content, a vegades comences amb les teves tonteries, els teus problemes, i veus realment aquests problemes d'aquests nens que dius... Llavors dius, de què em queixo, no? Clar. Et fa valorar també una mica. No, tens raó. A part que està molt, molt ben feta, són dues hores, em sembla que... dues hores. No, perdó. És que el bo d'aquest documental és que dura 87 minuts, una hora i mitja. O sigui que... És curt, eh? És curt. És més curt de l'habitual. Molt curt, incís, directe, precís, per... Bueno, si almenys aconsegueix despertar consciències, és el que... Seguim amb més propostes també a Filmin. Sí. També un altre film. L'últim documental que ens recomanes. Sí, aquest és un documental molt interessant. Es diu El mestre d'actors. El maestro de actores. Exacte. Filmin, ja la tenen. The Wild One, es deia en original. A veure, es parla d'un artista molt, molt personal. Jack Garfin va ser supervivent de l'Holocaust. Director de Broadway i cofundador d'una de les escoles d'interpretació més bèsties i més bones del món, la Actor Studio. Com va fer, doncs, amb aquest currículum, implicar-ho tot? Perquè ell va fer dues pel·lícules, amb aquestes dues pel·lícules doncs, va veure com estava el món, molt del que ell havia viscut en el camp de concentració, ho va plasmar en aquestes pel·lícules. Vale? I la preocupació per les persones, la preocupació per la censura. Recordeu que aquella època era l'època McCarthy, que hi havia molta censura al cinema. Sí. Doncs ell, tota aquesta memòria personal la posa en funcionament pel servei d'aquesta escola, per la seva manera de fer les coses. A veure, un premi important. Guanya la millor fotografia al Festival de Tribeca d'aquest any. Hi ha intervencions molt interessants. Qui explica tot això i fa de narrador és el Willem Dafoe. Vale? I també hi ha actors com Irene Jacob, Blanche Baker i el director Peter Bogdanovich, que també diu i opina d'aquest gran director. Ens donem el personatge coneixent una miqueta doncs, com va ser la seva vida, com la va implicar tot plegat i realment té molt de feedback. Tu estàs escoltant-lo i dius... Ostres, aquest senyor... Com si els tingués jo a vosaltres al costat. M'està dient coses, importants i com va arribar a haver fet tres coses tan importants com ser gran director de Broadway,
cofundador d'aquesta gran Actors Studio i un dels directors més interessants. A veure, Filmin, per això són cosetes que probablement no cauríem si no escarbem una miqueta, clar. I és un documental bastant interessant. Mm-hmm. Per acabar, vinga, anem amb estrenes. Tres petites, no? A l'Helena li agraden molt, també. Hi ha una que s'anomena L'Alpinista, que es fa a Amazon, del 28 al 2, que una de les crítiques que m'ha encantat és que diu va d'un alpinista i no tens que saber res més. Ah? Has d'anar... O sigui, que pujarà alguna muntanya. Qui és aquest tio? Com ho fa? Com potser té una història personal. Brutal. Clar. Com s'entrena i tot això, suposo. Oh? No et puc dir res, perquè el bo d'aquest documental és que vas quedar flipant, dient, ostres, la imatge i tot, però millor anar sense conèixer gaire les coses. Vaig a veure un documental de l'alpinista, aquest del 28 del 2, vale? Molt bé. Si sou fans de l'esport com jo, molt farà tota la veritat amb Movistar, atenció, amb el documental tan brutal d'aquest home guanyador de 2 medalles olímpiques, campió del món, un dels especialistes més grans en el fons de l'atletisme, un tio que va marxar de ben petit des de Somàlia cap a Gran Bretanya, mm-hmm. i com allà va anar treballant, entrenant i arribar aquí és. Un tio espectacular, un home que... A veure, els esportistes ja sabem qui és, però si no el coneixeu, val la pena aquest documental perquè, ostres, veus com realment ho va passar d'un món desconegut a ser qui és, no? I l'últim, aquest segur que t'agradarà. Aviam, Perquè és The Weeknd Live at SoFi Stadium, a l'HBO. Ah. The Weeknd, el millor concert que ha quedat mai. O sigui, el dia 25, a HBO teniu aquest concert que... No, és que es cataloga com el millor concert que has fet mai. Però qui canta? Diu, The Weeknd. Ah, no sé qui és. Pensava que parlaves de que es feia un Weeknd cap de setmana. Ai, doncs no. The Weeknd és aquell grup. Les escolto. Sí. No són dones, són homes. The Weeknd és un cantant. Vale, i té per tot un grup. Són diversos. Sí, però el principal és... El vocalista, diguéssim. Sí. Però no, és bastant conegut. Sí, ha cantat... És molt cançó d'anunci. Sí, bueno, i que també... D'estrella d'am, diguéssim. Va també cantar a l'NFL, em sembla que va fer alguna intervenció. Ha estat, bueno, és dels tios més coneguts a nivell de... Fa una barreja entre R&B, pop, una miqueta funk, que ho fa molt bé. T'agradarà aquest tipus de... Sí, i és el... Saps quina vaig veure l'altre dia, que va ser angoixant, però que molt bona? Les dues noies de l'Antena, les que pugen a l'Antena. Ah, boníssima. Ja està a les plataformes? Oh, boníssima. On està? Pues no, estava al cinema quan ens ho va explicar. Movistar, crec que està al cinema. No, és a dir, vam parlar nosaltres d'ella farà com 5-6 mesos. Quan estava al cinema i ara... I ara està a Movistar. Molt bona, eh? L'haurem de veure, però t'he de contradir una cosa que vas parlar fa un temps, i és que el tema de la xica de les nieves. Sí. Que vas dir, poca cosa que ja no sepamos. Em va semblar una sèrie meravellosa. Encara no l'he vista. L'he acabat de veure aquest diumenge, o sigui, ahir. Sí. A tu no et va agradar, eh? Jo encara no l'he vist tot. És fantàstic. És que el bo de les sèries del cinema és que el setè ara et permet que tu t'agradi. Una mateixa pel·lícula vista amb tres persones... Canvia totalment diferent. Cadascú veurà diferents coses. La meva dona se l'ha acabat, ha dit... Prometia més del que m'esperava. Ah. Jo el tercer capítol vaig dir Sota cavallo rei, ja l'he vist tot. Això és el que vas dir la setmana passada i jo anava una mica condicionat per aquest comentari que vas dir, dic, bueno, potser no m'agradarà. Vaig acabar plorant. Oh. Home, sí. És molt angoixant. Ah. Sí, però és una història que... L'he sentit, l'he escoltat, l'he vist feta 4.000 vegades. No, ja és el típic de niña desaparece passa. La meva mare, com et va escoltar parlar de Cerdita, ho va veure. Em va deixar un missatge i em va dir... És sang i fetge. No la veig. Jo vaig comentar-ho. Li vaig comentar a la teva mare per Instagram. Sí. Perquè ell va dir... Sí. Jo ho vaig dir, jo vaig avisar a tothom. Sí, que els 10 últims minuts era slasher. Que I slasher és el gènere més... Sí, ho vas avisar. Més. I a més es va estrenar a l'època de Halloween. Clar, i es va estrenar Halloween, que era tot el tema gènere. No, i que el bo de la barreja d'aquests gèneres. I està molt embarrejada. Però jo estic segur que també... Que jo a ma mare ja ni li vaig dir...
perquè ja sé com és ella. Sí. Llavors, aquest segurament que passaria el mateix que la teva mare, de dir, ostres, al final, quin sang i fetge. És sang clar. I fetge. Però clar, has d'arribar doncs, al final. Xema, gràcies per estar avui dilluns amb nosaltres. Quan ens veiem la setmana dijous. Amb tu. Dijous l'acabem amb tu també. Amb cinema. Gràcies. Vinga, una abraçada molt gran.